No hi ha fira modernista sense circ. Aquesta vegada la Plaça Nova acull la companyia Sir Raluy Legacy, una de les dues en les que es va dividir la família fa uns anys. Des d'aquest dijous a 6:45 de la tarda, quan està programada la primera de les funcions, i fins al 12 de maig, el públic podrà gaudir del nou espectacle anomenat The Magic Formula, el show que es va estrenar fa un any i que per primera vegada es podrà veure a Terrassa, combina diversió, emoció i fascinació, una mescla que manté l'essència del més pur circ dels anys 30, fusionant-la amb les noves tècniques. Les actuacions també barregen les dels membres de la saga amb figures de renom internacional. És un espectacle molt divertit, molt màgic, amb molta màgia durant tot l'espectacle, i bueno, l'espectacle es diu The Magic Formula perquè té aquesta fórmula màgica que fa que la gent repeteixi una, dos, tres, fins a quatre vegades en el mateix poble. Són dues hores que t'oblides una mica dels problemes, que et rius molt, tenim molt d'humor, molta màgia i també unes acrobàcies que dius, com ho fan? Una altra de les novetats de la funció és La Carpa, estrenada al desembre, un autèntic homenatge a l'estètica dels anys daurats d'aquest espectacle. El Sir Raluy Legacy és l'únic d'Europa dirigit per dones, la Luisa i la Kerry, mare i tieta de la Nigella i l'Emily. Per a més informació i per comprar entrades valorades entre els 15 i els 30 euros, es pot visitar la pàgina web www.circoraluy.com.